Un any més, Lloret posa al servei de tots els banyistes de Fenals i de la platja central el miniclub infantil. Coincidint amb la temporada estiuenca, les platges ofereixen aquestes activitats de dinamització que estaran en funcionament fins a l'11 de setembre. Consisteixen en un miniclub infantil inflables. A més, a la platja de Lloret es complementa amb un punt de lectura, activitats dirigides matinals a la Roca d'en Maig i una zona esportiva oberta a les tardes amb activitats com el futbol i el voleibol. Els dimarts a Lloret i els dijous a Fenals també s'hi suma una activitat de la Festa de l'Escuma. Aquest any el servei de dinamització de platges ha començat ja a finals de juny i oferim serveis a les dues platges principals, a Lloret i Fenals, amb diversos serveis. Principalment hi ha tot el servei dirigit a les famílies, als nens de més de 3 anys, que això és un servei de miniclub on hi ha un espai tancat, on hi ha uns monitors i es poden fer activitats lúdico-creatives, de tallers, on banyar-se, on també es fa periòdicament una festa a l'espuma. Llavors això té un horari de matinal i un horari de tarda. A part, també hi ha un servei de dinamització esportiva, un matinal, d'un quart de 10 a un quart d'11, a la Roca d'en Maig, on es fan activitats dirigides, hi ha un equip de monitors, hi ha una programació setmanal, un dia és aeròbic, un altre dia activitats més mogudes, i que també hi ha molta afluència de públic també en aquest servei. A les tardes, quan ja baixa una mica també la calor, hi ha un servei també de zona esportiva, aquest principalment està a la zona tancada a la platja de Fenals, on hi ha un espai per fer vòlei i futbol platja, on més dirigit en aquest cas al jovent. Són activitats gratuïtes que complementen l'oferta de Lloret com a localitat certificada amb el segell de destinació de turisme familiar. Durant el 2014, més de 26.000 persones van participar en les activitats de dinamització de les platges.